Aprenents i aprenentes, espero que estigueu superbé. En aquesta ocasió, com sempre, estem per ací de nou per tal d'explicar un poc més a fons i revisar una tasca no apta del C2 de l'última convocatòria de la Junta Qualificadora. Per tal de posar-nos en antecedents i saber des de quin punt partim, vos recorde que en aquesta ocasió cal triar entre opció A o B i aquesta persona ha escollit fer l'opció A. Es tractava, doncs, de fer una tasca de redacció per a publicar-la en l'apartat de cartes dels lectors i de les lectores d'un periòdic. Encara que el nom ens soni a xinès, bàsicament es tracta de fer un article d'opinió, però sempre intenten canviar un poquet el nom per a marejar-nos un poc, però realment és, en moltes ocasions, un article d'opinió. Per tant, el primer que hem de fer sempre és tindre claríssima la tipologia que hem de fer. I en aquest cas, un article d'opinió o un text per a la secció aquesta de cartes dels lectors ha de tindre sempre un títol, una introducció, una argumentació, una conclusió, el nom de l'autor, el lloc on es publica i la data i l'hora de publicació. Ara veureu quan passem a la següent fulla que realment aquesta part final la persona que redacta no l'ha feta, no posa el nom de l'autor, ni el lloc de publicació, ni quan ni com es publica, però jo pense que el corrector no ho ha marcat perquè amb les errades que apareixen dins del text ja són suficients com per a designar que es tracta d'una tasca no apta, sobretot perquè ara veureu que les errades que apareixen són prou bàsiques i no podem permetre'ns fer-les ja mai en la vida en un C2. Recordeu que un C2 és el nivell més elevat de la llengua que podem aconseguir en un certificat i que per tant hi ha errades que ja no podem passar per alt i hauríem de poder fins i tot ser capaços de fer un text que fora supernet i que almenys no tinguera errades de nivell inferior, no? Que és el més important. Per tant, veiem que aquesta persona sí que ha posat un títol i la primera incorrecció apareix en la primera frase. I ja us comentava que són incorreccions en la seva gran majoria prou bàsiques i tenim en primer lloc una incorrecció, ja dic, molt bàsica, pròpia dels nivells inferiors com el B1, per exemple, però en principi és una de les normes més bàsiques de sintaxi que ja no podem trobar ni en el C2 ni en cap nivell inferior realment, perquè és la més bàsica de redacció. En valencià no pot haver una coma entre el subjecte i el predicat. I així és el que passa, és una coma que separa i diferencia subjecte de predicat. Per tant, és incorrecta, no podem fer-la mai en la vida i és una incorrecció prou grossa. El segon que trobem, la segona incorrecció, és el reduint, que és un gerundi que no pot portar dièresi. Si realment analitzem la paraula, observem que sí, que pot portar dièresi, caldria posar-li dièresi de fet, però és una excepció. I en un C2, tal com bé comentàvem, no podem quedar-nos només amb les normes més bàsiques, sinó que és necessari que ens endinsem més en les normes i que també recordem les excepcions, perquè de fet, en aquests nivells tan elevats, és més fàcil que ens apareguen excepcions que aspectes bàsics de la llengua. Per tant, reduint és un gerundi i els gerundis dels verbs acabats en ir no poden portar dièresi mai en la vida. Seguim i ja comença la part central de la redacció i diu: una de les conseqüències socials més importants és la disponibilitat dels pares per a estar amb els fills. La tranquil·litat i la llibertat per a poder criar-los, fer les tasques de l'escola o simplement anar al parc a jugar amb ells, una altra coma incorrecta que separa subjecte de predicat, és un dels beneficis principals d'aquesta reducció. També hi ha beneficis per a la població que no té fills. Què passa així? Moltes coses. Primerament, que es tracta d'un vocabulari prou fàcil. Haguem hagut de redactar d'una manera diferent perquè la primera idea que comentava la tasca que havíem de dir, no?, i que ens marcava com que havíem de comentar era conseqüències socials i beneficis de la reducció de la jornada laboral. Potser haguem hagut de redactar d'una manera diferent amb major nivell, no?, i no parlar de criar els fills ni res similar, que és de fet el que li marquen, no? Per a poder criar-los potser no és la frase que designa major nivell. I a més, marquen també que apareix en moltes ocasions la mateixa paraula. En el cas de fills i de beneficis veiem que ens ho marquen dues vegades. Per què? Doncs perquè, per exemple, en la següent frase de beneficis, quan diu també hi ha beneficis, podem dir també n'hi ha per a la població que no en té. I ja utilitzem un pronom feble per a indicar
beneficis i un pronom feble per a indicar fills, i no repetim una vegada més. També demostra que tenim capacitat com per a posar o utilitzar recursos lingüístics per a no repetir els mateixos conceptes, no? Com la sinonímia o com en aquest cas la substitució de pronoms febles és imprescindible també ja en el C2. Per tant, ja dic que és un text que no està redactat molt adequat al nivell C2 perquè són aspectes molt bàsics els quals haguem pogut canviar per a fer el text de major nivell. Deixant aquesta reflexió de banda, passem a la següent errada, que diu temps lliure per a practicar esport, estudiar o cuidar a familiars. Familiars és un complement directe, els familiars són cuidats per nosaltres, per tant, familiars no pot portar preposició A, disculpeu. És un complement directe i el complement directe en valencià no porta preposició A. Una altra norma que en un C1 cal que tinguem ja claríssima i en un C2 imagineu-vos la gravetat. Per tant, cuidar familiars seria la forma correcta sense la A. Recordeu que una preposició A en contacte amb el complement directe cau la preposició A. Diu, el salari es manté, és a dir, el treballador cobra el mateix treballant 4 dies amb la finalitat de millorar la productivitat. Este treballant és un gerundi. Recordeu que el gerundi jo no el recomano mai per als textos perquè, com veieu, en aquesta ocasió no és correcte. Podem redactar la frase una vegada més d'una manera diferent, que no repetisca quan ja hem dit treballador, treballar, i que no utilitzem el gerundi perquè no és una expressió correcta, no? Si passem a la següent fulla, diu, estic a favor d'implantar aquesta iniciativa. Ens falta un connector, pense jo, que ens indique en quin punt estem, pel que fa a la meva opinió, sota el meu punt de vista, sota la meva opinió, al meu parer, el que siga. Però introduir un nou argument o una nova idea sense una premissa, no? Sense un connector que ens ajudi a cohesionar, que de fet així li remarquen, però és que passa en més ocasions en el text que falten connectors de nivell. Doncs ja dic, el que obtenim és una remarca com una frase que no és el millor que haguem pogut fer. Beneficis torna a aparèixer, fills torna a aparèixer, per això també ho marcava abans, no? Perquè és constantment, només parla del mateix tipus de beneficis i de fet haguem pogut parlar d'altres aspectes a banda de la criança dels fills per argumentar quines conseqüències socials positives tindria aquesta jornada reduïda. I torna a dir, de fet, poder criar-los. Vull dir, està repetint una altra vegada els arguments d'abans i no podem permetre-ho. En la següent frase diu, cada vegada hi han més xiquets. Hi han és incorrecte sempre. És fàcil recordar-ho perquè sempre és incorrecte. Dona igual que darrere aparega una paraula plural, com és en aquest cas el que ocorre. Xiquets és una paraula plural, dona igual. No podem permetre'ns fer una concordança del hi ha. No funciona mai. Encara que diguem hi ha llibres en la prestatgeria i veiem que llibres és plural, sempre és hi ha. Per tant, és una incorrecció també que el seu caldria tindre claríssim allà. Imagineu-vos per a un C2. Cada vegada hi ha més xiquets criant-se amb els avis. Una altra vegada més un gerundi. Podem dir que estan creixent amb els avis, que estan sota la protecció dels avis, sota l'educació dels avis o el que siga, no? Però criant-se així no és la forma més recomanable. I ja finalment li remarquen, per altra banda, ja que caldria fer una conclusió, i així no tenim connector de conclusió ni conclusió com a tal, caldria dir per concloure, comptatiu de batut, al capdavall o qualsevol forma que funcione, però per altra banda no és un connector de conclusió. I després diu, rep una millora de productivitat dels seus treballadors treballant millor i estan contents amb el que fan. Torna a passar el mateix, no? Dels seus treballadors treballant, constantment li remarquen les mateixes errades. I finalment tenim així amb el què. És un relatiu incorrecte. Podem dir amb el qual, amb allò que fan, que seria el millor, però aquesta expressió de amb el que fan, així, no és un relatiu correcte, d'acord? No és una forma correcta, simplement. I ja dic que no li remarca que falta conclusió ni que falta tampoc l'autoria del text, però és imprescindible que la posem. Per tant,
encara que l'adequació a la tasca més o menys sí que és correcta perquè hem fet la tipologia que demanaven, encara que falta algunes parts, sí que és cert que les idees que ens manaven comentar, no? Que ens demanaven que comentàrem, no estan totes explicades. De fet, en la primera idea i en la segona, que és la de la renta, sí, la primera era la de conseqüències socials positives i la segona la de la renda. Bàsicament són idees que haguem pogut comentar més a fons, treure-li més suc al tema, i hem estat constantment parlant del mateix tema, que eren els fills i la criança dels fills, no? Per tant, ja dic que és molt limitada, i a aquests aspectes cal sumar-li, òbviament, les errades que apareixen, que són molt bàsiques i que sens dubte demostren que malauradament encara no estem en el punt d'aconseguir un C2, però el que puc dir-vos per tal que vos sentiu un poc més tranquils és que són errades que podem explicar i que tenen un perquè sempre, no? Així que podem aconseguir-ho si entenem què és el que fa falta per a aprovar un C1 i un C2, que és el més important, que jo sempre comente, no? En moltes ocasions pensem que amb les normes bàsiques que a l'institut parlàvem, com accentuació, com dièresi o com apostrofació, ja ho tenim fet, però realment no passa. Així hem vist moltes més errades que no eren eixes bàsiques que sempre comentem, no? Així que saber a què ens enfrontem i estar sempre acompanyat d'un preparador o preparadora que conega el que és la llengua i que puga, ja dic, ajudar-te en el procés i acompanyar-te en el procés, explicant-te un poc què és el que passa, què és el que ha de fer, a mi em sembla fonamental. Així que res, espero que vos puga servir, que vagi molt bé, i ens veiem en futures reflexions i revisions. Que vagi molt, molt bé. Fins aviat.